Avui parlem amb una de les referents del fotoperiodisme, l'Anna Sorinyac, editora gràfica de la revista 5WBs. Tal com qualifiquen des de la mateixa, l'Anna té una mirada neta i obstinada a augmentar la personalitat dels que més pateixen. La fotoperiodista ha abandonat de manera temporal els seus projectes per centrar-se en la pandèmia. L'Anna atén les nostres preguntes en una entrevista que us oferim en dues parts. Vaig començar a utilitzar la fotografia per documentar, i això jo crec que ha passat una mica, per documentar també el propi confinament. Poques històries et fan tan protagonista com aquesta, en el meu cas, no? A més, em anava molt bé perquè coneixia parts de la meva casa que no coneixia o em fixava en com entrava la llum. Ara ja sé quines hores entra la llum a totes les habitacions de la meva casa. Però després, a la que vaig poder sortir, jo he utilitzat la fotografia per documentar el que està passant, sobretot. Hem redirigit els esforços a documentar el que està passant aquí, no? Al principi vaig voler documentar què passava amb la gent gran que vivia sola a les cases, però al final vaig decidir que no ho faria, no? Perquè jo em podia convertir en un agent de contagi, els podia contagiar jo mateixa. I tot i que crec que és una part molt important i que tant de bo s'hagués documentat, crec que no era la persona per fer-ho perquè no tenia els tratges de protecció necessaris per fer-ho. I llavors vaig decidir fer més tota la part mèdica quan vaig tenir accés a l'Hospital Germans Trias i Pujol, i el que estem fent primer documentant l'emergència, no? Però també pensant en el llarg recorregut, que és una cosa que intentem fer sempre. I llavors, bueno, hem anat documentant les diferents fases, però també estem fent un seguiment de què és l'estat d'alarma pels metges durant tot el període, no? I no només l'acte mèdic o la part mèdica, sinó també una mica què significa tot això per ells a nivell més personal, no? Llavors també estem entrant a casa seva, una mica també la idea és els estem aplaudint des dels balcons i tothom, bueno, tothom no ho sé, però molta gent diu, oh, són herois, bueno, al final són persones, no? I una mica és algo tan senzill com explicar també quines inquietuds tenen ells. Hi ha molts i moltes que s'han aïllat, hi ha molts que s'han anat de viure a altres llocs, hi ha alguns que s'han infectat. Llavors, una mica també és explicar més íntimament com ho estan visquent, no només metges, també infermeres, personal auxiliars, personal de la neteja, tota la gent que està treballant als hospitals. Hem tingut molts problemes d'accés a molts llocs i no s'ha documentat tan bé com ens hagués agradat a la gent que estem documentant. Per exemple, les funeràries s'han vist super saturades i hi ha molt poques imatges d'això i hi ha molt poques imatges de funcions. I al final és una realitat que no s'està documentant i jo crec que s'hauria de documentar, no? Jo entenc que s'hagi impedit l'accés perquè a curt plaç potser això pot generar debat, però si mires a llarg plaç és un moment històric i quan més documentat estigui millor, no? Va haver-hi un moment que dèiem a veure si al final estarà millor documentada la grip espanyola que aquesta pandèmia, no? Que és el moment de la imatge, la gent es comunica amb imatges i al principi fer imatges del que estava passant era super complicat. Llavors jo per mi la fotografia serveix per això, no? Per deixar constància del moment que hem viscut.